Didon, l'humà invisible. En l'any 3200, el planeta Terra està dominat pels insectes. Són els éssers vius més intel·ligents del planeta i dominen la Terra. Els insectes viuen en cases, van a treballar, van de vacances, mengen pizzas i munten en bicicleta. Mentre que la resta d'éssers vius com els mamífers, vivípars, ovípars, viuen als boscos, al mar, als deserts, a la selva. Un dia, un ser humà invisible ix del seu hàbitat, que és una cova, més exactament la cova dels Corrals, propet de Xixona, i descobreix que al tocar als insectes els infecta. Al ser infectats, els insectes es posen malalts i moren al poc de temps, sobretot els més majors o malalts, que són els que tenen més risc. L'Ajuntament de Xixona decideix que cap insecte pot eixir de casa fins trobar la causa i una solució. L'ésser humà invisible, anomenat Didon invisible, no és conscient del que passa ni del que està provocant. Ell havia eixit fugint de la cova perquè no podia respirar bé. Havia hagut un incendi provocat pels insectes propet d'on viu i havia eixit a respirar, mig desorientat. Ara estava perdut i no sabia tornar a la cova. L'alcaldessa de Xixona decideix contractar la flautista d'Amelí, que també era un insecte, per a fer tornar a Didon a la seva cova. Pensa que si la flautista el seduís amb les seues cançons, el seguirà. I així va ser com la flautista, anomenada Bitxapic, va començar a tocar la cançó de Sebastianet, si vas a l'hort, i de seguida que Didon va escoltar la cançoneta, la va seguir, això sí, mantenint la distància de seguretat per a no contagiar-se, i el va acompanyar fins a l'entrada de la cova. I així teniu la rondalla acabada, que mola una muntonada.